Bon dia. I avui, acabat d'alçar, com veieu des del llit, vaig a recitar-vos un poema. Un poema fonètic que està en el meu llibre publicat per Bromera, 29 poemes per al dia a dia i un per a la nit. I diu així: pat, pet, pit, pot, put. Este és el títol. Pat és com els anglesos li diuen a una xica que es diu Patricia. Un pet no cal que vos explique què és. Hi ha 3 classes de pets: el pet, la bufa i la llima, que és mortal. El pit és esta part d'ací. El pot és un lloc on guardem coses i també la tercera persona del present indicatiu del verb poder. Jo puc, tu pots i ell pot. I put vol dir que fa mala olor. També apareix en este poema una au molt bonica que es diu puput, però que fa molt mala olor. I el poema diu així: pat, una anglesa molt fina, un pet s'ha tirat la gorrina, amb la mà al pit, molt educat, un bon jove li ha demanat: pot repetir? Me ho he perdut i m'encanta quan puta puput. No patisca vostè, i inflant el pit s'ha reat 2 pets que han trencat un plat, 2 gots i 3 pots. I així, put, perdó, punt i final redó.